E havem cantat massa vegades les oliveres argentades i les palmeres gràcils que tenen penjolls d'or i els amlers plens de joguines i els tarongers de flors albines i les figueres gegantines i els pins catedralicis que sonen com un cor. Ara cantem amb veu sincera, plena de fe, la garrofera, aliena les cantúries, dejuna de l'estramp, espècie tota proletària, titllada a voltes d'ordinària que ocupa el lloc humil d'un pària dins l'aspra jerarquia que hi ha damunt del camp. S'acopa obrant com una escombra, fa un arreplec de tota l'ombra que vola disfressada pels àmbits de la llum i la projecta en els terrossos amb vermellors de sang i grossos on les vesprades jauen cossos que lligen o assassien la dèria del costum.